Bé, ara vaig a fer el testament d'Amèlia. Aquesta no és per tocar cercavila, com no sigui que la cercavila és una cercavila avorrida. El motiu per què la faig, i que és molt interessant, és que és curta, és lenta, hi ha notes llargues, i això ens permet practicar de tocar amb una mica de bon gust. No lliga les notes, que soni bé, que soni la graella maca, fer música. D'acord? És bastant fàcil, va des del La fins al Sol alt, que em sembla que només hi ha un. La resta va tot per mig de la graella, són notes faciletes. Vaig a fer el testament d'Amèlia una volta.